l'acer és bastant grossa. I llavors complica per als espais del teatre i perquè és molt alta, la part del darrere que veieu té fins a 18 metres i són elements molt grossos per moure'ls. Bàsicament són les estructures que esteu veient, que són moltes torres. Hem adquirit uns elements que ens permeten unir barres i per tant tenir més capacitat de càrrega. I per millorar els moviments en escena, doncs, en comptes de retirar-les i posar-les als costats, les pujarem cap al telar. I darrere et queda tot el que és el fons i addicionalment tenim la càrrega Mumús, que és el cafè, que entra i surt també. Ells pugen als diferents pisos, però sempre estan en espais confinats, per tant no hi ha arnesos, ni cables, ni res, perquè el propi espai és segur. No així, les torres aquestes que pugen cap al telar, aquestes sí que tenen molt de tretzo, i en això sí que quan puja hem d'assegurar que tot l'atrezzo no pugui caure. Tota l'estructura té quantitat d'il·luminació incorporada en l'escenografia. Aleshores, penseu que en portem ben bé 10 matins en els boxos inferiors treballant tant la maquinària muntant l'escenografia com l'equip de luminotècnia posant tota la il·luminació.